El pressupost de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona de 2015 és el resultat d'un esforç de consolidació fet en els darrers anys i que ara permet augmentar el suport a les famílies, amb baixades d'impostos, increment de les ajudes socials i aposta per la creació de llocs de treball. Pel que fa als ingressos, l'Ajuntament ha aprovat una baixada de l'impost de béns immobles. L'IBI passa del 0,57% en 2014 al 0,54% en 2015 per a tots els immobles de la localitat. Això significa situar el municipi amb el tipus impositiu més reduït de tota la comarca i un dels més baixos de la província, en municipis de més de 20.000 habitants. Amb esta mesura, els veïns estalviaran 700.000 euros en el pagament de l'IBI del pròxim any. S'augmenten les subvencions per a la vivienda habitual que passa del 12% en 2014 al 18% en 2015. Per facilitar l'abonament dels impostos, l'Ajuntament ha implantat el sistema de pagament a través de la targeta de crèdit. Amb este servei, s'estalvia temps i els veïns poden solucionar els tràmits amb una sola visita a l'administració. També s'ofereix la possibilitat del pagament fraccionat de totes les taxes i impostos en un màxim de 10 mesos. Esta rebaixa d'impostos és possible gràcies als resultats positius aconseguits en els últims anys. En acabar 2014, l'Ajuntament haurà rebaixat el deute municipal en un 22,33%. La previsió inicial de reduir-lo en 1 milió d'euros s'ha vist més que duplicada en l'amortització d'un altre préstec d'1,5 milió d'euros. Això deixa el deute del consistori en 8,3 milions d'euros. D'esta manera, el deute per habitant se situa en 367 euros. No aplega la meitat de la mitjana estatal, que és de 747 euros. En l'apartat d'inversions, l'Ajuntament està elaborant un conjunt de millores en infraestructures i equipaments per a garantir la qualitat dels servicis del municipi. Està en marxa l'execució del segon tram de la Ronda Nord, 600 metres de circunvalació que unirà l'eixida D7B de l'autovia a la primera fase de la ronda. Amb esta carretera es millora l'accessibilitat dels veïns de les urbanitzacions i empreses del sector nord. L'Avinguda de Cervantes, una de les vies més importants del casc urbà, es troba en procés de renovació. S'estan canviant els serveis de canalització del sanejament i millorant l'evacuació d'aigües pluvials. S'està reemplaçant la xarxa d'enllumenat públic i s'instal·laran lluminàries tipus LED de baix consum. També es renovarà la pavimentació de les voreres i la calçada i es millorarà la qualitat estètica, ambiental, amb arbres i mobiliari urbà. A la urbanització Monte Colorado s'està portant endavant un pla de mobilitat i accessibilitat amb la renovació de voreres. Al Parc Municipal Benjamín Mart han començat les obres de renovació i ampliació de la zona de jocs. L'espai passarà dels 300 als 600 metres quadrats amb noves activitats, nou mobiliari, lloseta de seguretat i la renovació de la zona infantil existent. En 2014, la Pobla ha adquirit la totalitat de la Casa Bernal. Això ha permès iniciar el procés integral de manteniment i conservació de l'immoble, unes inversions que continuaran de cara a l'any que ve a través de diferents subvencions que permetran consolidar un dels edificis amb més valor patrimonial i cultural. En els accessos als nuclis residencials, l'Ajuntament ha millorat la primera fase del camí de la Casa Blanca fins a la Ronda Nord, i en les pròximes setmanes iniciarà el segon tram fins al camí de Pla de la Cova. A més d'esta carretera, els veïns de Vista Calderona veuran millorat l'accés al nucli urbà amb les obres d'ampliació de la carretera de Pla de la Cova. S'augmentarà la seguretat amb un vial amb vorals a banda i banda i sense revoltes perilloses. A més, esta carretera es complementarà amb un carril bici. També a la urbanització de Vista Calderona es construirà una nova zona esportiva de proximitat que acoste aquestes instal·lacions als veïns del nucli residencial. La Casa de la Cultura ha invertit en els darrers mesos en la millora d'equipament com el projector digital de cinema i el teló. Els treballs continuaran amb el canvi de la tarima de l'escenari. En seguretat ciutadana s'han instal·lat càmeres de control en diferents punts del municipi. Esta inversió s'ampliarà a altres carrers de la localitat per millorar la seguretat. L'Ajuntament ha fet, en els últims anys, una aposta per les noves tecnologies en eficiència energètica, unes inversions que permeten estalviar en el consum i que continuaran renovant l'enllumenat públic.
En política mediambiental, l'Ajuntament va ser pioner en les concessions d'ajudes agràries per mantenir els camps de cultiu. El treball continuarà amb la posada en marxa dels horts municipals per a la recuperació de l'agricultura agrària i la millora paisatgística. L'Ajuntament impulsarà el xicotet comerç amb la reobertura de l'aparcament del carrer Poeta Llorente. Això facilitarà l'accés de més clients a les tendes i negocis d'esta zona comercial. La Pobla aposta per la immediatesa i la proximitat amb els veïns. En aquest sentit, s'ha posat en marxa una aplicació mòbil amb la qual els ciutadans poden notificar incidències i desperfectes en espais públics i equipaments. L'aplicació permet accedir a les últimes notícies locals, l'agenda d'esdeveniments i consultar els bancs municipals. També en breu entrarà en funcionament la nova web municipal, amb més funcionalitat, un espai per a la transparència municipal. La nova web naix amb compatibilitat per als dispositius mòbils. Serà també un portal per a l'emprenedor, l'ocupació i l'empresa. L'Ajuntament ha posat en marxa el programa Impulsa Ocupació, amb el qual totes les inversions del municipi s'encaminen cap a la creació de llocs de treball. En esta partida s'invertirà 1.800.000 euros i permetran la contractació de 120 persones a través d'una borsa de treball amb criteris socials. I dins del programa Impulsa Ocupació, enguany s'han contractat 8 monitors per a les rutes escolars ANEM. La iniciativa permet als xiquets anar caminant al col·legi i tornar a casa per uns itineraris prefixats i acompanyats per monitors i amb el suport de la policia local, una alternativa saludable al cotxe per als desplaçaments escolars. En l'actual exercici es posarà en marxa el Pla d'Ocupació Conjunt entre la Generalitat, la Diputació i l'Ajuntament que permetran la contractació de 30 persones més. Amb el programa Impulsa Empresa es posa a disposició dels emprenedors oficines, sales de reunions i un ventall de serveis complementaris en condicions prèviament acordades. Una fórmula senzilla de disposar d'un espai on portar endavant el negoci. Els joves interessats en la formació professional dual a Alemanya tenen un punt de suport amb l'acord firmat entre l'Ajuntament de la Pobla i el municipi de Barleben, l'Agència Federal d'Ocupació i la Cambra de Comerç de Magdeburg. A l'actualitat, 8 veïns s'han acollit a aquest programa i estan realitzant pràctiques remunerades. Es prepara per anar-hi una nova promoció. A més, l'Ajuntament té un delegat a Alemanya per atendre les necessitats de la vintena de persones de la Pobla que estan formant-se i treballant allí fruit dels diferents convenis. Amb l'objectiu de continuar treballant pels veïns, l'Ajuntament de la Pobla presenta el pressupost de 2015, pensant en ajudar a les famílies, baixant els impostos, incrementar les partides socials i augmentant les inversions per a la creació de llocs de treball.